Bon dia, som la Maria Ten i la Gisela Guitart, actrius, creadores i supervivents del sector cultural. I esteu escoltant Nari Nan! Avui estem de celebració perquè arribem al capítol, com si fos una sèrie, l'episodi número 10. 10, ho hem aconseguit, Maria. Semblava que no. No, és que pensàvem que no ho aconseguiríem. I a més els hem de fer per la subvenció. Exacte, tot el que fem a partir d'ara serà un regal de nosaltres i cap el a les Gerard... nostres oients. Exacte, cap a vosaltres. Sentiu-vos afortunades. A veure, va, anem en aquest 10è episodi. De cop he escrit algo que comença molt a saco, vale? Així que agafeu com vulgueu. Hi ha coses que fan vergonya, coses que no es pengen a Instagram ni es treuen en un sopar familiar. Hi ha coses que s'amaguen i després hi ha el teatre. Ara, si el Gerard em fes sintonies... Oh. No, però és que ens falta pressupost per això. sempre es queixa del pressupost. Necessitem... Soy el proletariado aquí defendiendo los... A veure si ens escolta algú de les subvencions. Exacte, anava a dir. O si algú ens vol patrocinar. Bé, seguim. Uf, és que clar. Que alguns patrociners aniria molt bé. Cacaulat o alguna cosa així. Sí. De fet, la Maria vol intentar que ens agafi Primavera Sa... No, ho estic liant. Això es pot dir? Tu creus que els hi podem enviar un missatge? Des Si d'aquí, no? coneixeu- Ràdio Primavera Sound, Estrella d'Am, persones que patrocineu la cultura catalana. Estem aquí. Això no estava planejat. Jo segueixo amb el meu discurs. Segueix. Agafo una mica abans. I després hi ha el teatre. Pum, pum, pum. Que va i les posa totes juntes sobre l'escenari, en focus i sense demanar perdó. Per què encara hi ha temes que ens incomoden tant? Qui decideix què és un tabú i per què? I què passa quan algú s'atreveix a dir-ho en veu alta davant d'un grup de persones que no coneix, aka el públic? Que filosòfica t'ha quedat aquesta introducció, no? Has vist? I quantes preguntes així llançades que no sé si aconseguirem respondre. La Maria avui m'ha dit, podríem fer un episodi de tabús? I jo, uah, espera, què? Ara que escric, no? Clar, no? No sé la Però veritat molt bé. absoluta. Llavors us passo una mica la pilota i vull que em respongueu aquestes preguntes que us he fet. A nosaltres. Sí. Gerard, va, aprofita, que sé que tens ganes de parlar avui. Vale, quina és la primera pregunta? Perquè hi ha temes que ens incomoden tant, a deixat anar. Que ens A incomoden la societat tant, en general, no? Sí, Vols dir? que ens incomoden el dia a dia, però en canvi no ens incomoda fer un personatge que tingui aquell mateix problema. Jo crec Saps? que la distància, no?, aquesta amb l'espectador, com aquesta impersonalitat que et permet fer moltes coses amb una certa distància. M'estic amagant darrere Estàs davant de molta gent, però no estàs cara a cara amb algú, personalment. Jo diria que podria ser un dels factors. Això és com el típic que et fa més vergonya de vegades actuar davant de la família que davant de desconeguts. Jo crec que sí. Mira, això, ara que he tornat a fer dipòsit ple... És que aquí, parlant d'abús... Bé, jo he escrit una obra sobre la meva ruptura, val? El dol sobre una ruptura que vaig tenir, i sí que és veritat que no vaig escollir conscientment escriure-la, però va passar. Home, t'exposes moltíssim, en aquesta obra. Jo primer vaig fer una lectura dramatitzada a canvi de que em deixessin un espai on poder escriure, i el dia que feia la lectura dramatitzada, ma mare em va dir: he vist que avui fas alguna cosa, oi? Que no li havies dit a la teva mare? òbviament que no li havia dit. Hòstia, això no ho Hola, sabia. mama, he estat escrivint durant un any i mig una obra sobre el dol de la meva Em ruptura. pensava, home, com ta mare, o sigui, saps? No, Que jo sap em moria de molt vergonya. de tu i de la teva no vaig feina. convidar ningú conegut. No. I només algú que sapigués que estava jo en aquell procés, però no. I llavors jo, sí, bé, és una lectura dramatitzada. I la seva següent pregunta va ser: que podem venir? O no, em va dir, i no podem venir? I vaig dir, no, sí, podeu venir. Total, que mons pares van venir a veure una lectura dramatitzada sobre una obra, sobre el dol de la meva ruptura, que ells van patir perquè eren els meus pares, sense saber que estaven venint a veure... I què et van dir després? No, que m'estimaven molt. I ma mare em va dir que ara que jo ho havia dit en l'obra, perquè hi ha un moment en l'obra que jo em cago en haver decidit ser artista, em va dir... Primer em va dir, hem de parlar. I jo vaig pensar, buah, hi havia 2 moments en què deia el nom dels meus pares, però vaig pensar, saps allò, se't passa tot pel cap i dius, però no he parlat malament d'ells, no? Com que hem de parlar, com super seriosa. I jo, de què? I em diu, et pagarem una altra carrera.
I jo, com? I ma mare, mira, fa molts mesos que ho estava pensant, però ara que ho has dit tu, perquè ho havia dit en una obra de teatre, diu, ara que ho has dit tu, mira, una situació incòmoda, no? Que ma mare no em volia plantejar perquè no em sapigués greu, però jo ho vaig dir en una obra de teatre i va dir, Mira, és que de vegades el teatre serveix també per això, És la meva. per treure temes de conversa. Bueno, per això serveix també parlar de tabús. Està confirmant molt des d'aquí la Mariona. Sí. Tot això que esteu comentant. Ja està. Ens l'ha presentat Ai, abans. ostres! Es nota que són amics, es nota que són amics. Vinga, però Com si no ho posés en el titular de l'Spotify, que posarà tabús amb Mariona Esplugues. Spoiler. Però anem a fer... La persona que no ha llegit el titular i està escoltant, anem a fer veure que no ha escoltat. Entrem al càsting. Jo encara tenia un trosset a dir. Perdona. No passa res, el pròxim episodi no me'l preparo. Entrem al càsting. Digues, què volies dir? És que empalmava amb la meva filosofia d'abans. Va, una miqueta més, va. Va, avui parlem del teatre com a espai on les normes es posen en qüestió. On el que no es pot dir, es diu. On el que molesta, es representa. Lo de l'obra de la ruptura ja ho hem dit. Que jo és que Això dit, check, ja ho check. sabeu, ja no la podeu venir a veure. Oh, s'ha acabat. Oh. Però la nostra convidada d'avui també ha escrit una obra sobre un tema que, segons com, considerarem tabú. Avui, teatre i tabús. Som-hi! Com caçadors de bolets. Entrem al càsting. La nostra convidada d'avui canta, interpreta, escriu i produeix, entre moltes altres coses. A part d'actriu, és pedagoga i cal dir que quan estudiava a la universitat va ser la millor de la classe, amb no sé quantes matrícules d'honor. 5. I bé, quan estudiava al col·le i a l'institut, també. Va començar la seva carrera artística formant part del Super 3 i interpretant un dels meus personatges preferits, que quan ho vaig llegir i investigant-la m'ha fet molta il·lusió. És el teu personatge... Langström. És el La teu Pippi personatge Langström. No, primer van les preferit? 3 bessones i després ja va la Pippi Langström. De personatges d'animació, vull dir. Nenes rebels. La Maria Rebel. Més tard ha creat l'espectacle ha creat espectacles performatius amb la companyia de Followers, però sobretot us sonarà, espero que us soni, perquè ho ha rebentat molt fort amb l'espectacle Boja. Estaves esperant. Per la gent de vídeo estava fent... Vale. Un monòleg escrit i interpretat per ella mateixa, que ja porta més de 3 anys girant-lo per tot Catalunya, amb el qual va guanyar el Premi Revelació, entre altres premis. El Premi Revelació era de teatre de Barcelona el 2023. O sigui que ja ha passat temps i continua encara girant aquest espectacle. Molt bon dia, ara sí, Mariona Esplugues. Hola, bon dia. Pobra, que estem aquí una mica de desè episodi ja, de xàxera, i no jo us t'estàvem explico el que ha deixant parlar. passat. El que ha passat és que avui hem portat a la Mariona Esplugues perquè és una jefa i una crac, però a la vegada resulta que compartim tècnic. Perquè el nostre Gerard també, vull dir, fa els espectacles de boja amb la Mariona. Llavors aquí s'ha creat com un patio del cole, una mica, i ja no en sabem sortir. Un jijijá. Ja arribarà. Bon dia, bueno, jo... A Perdó, part, ai, compartiu tècnic en plan que compartim el Hem podcast. de tallar la Mariona. Perdona, compartiu el podcast. No. comparteixes tu la teva companyia, també en Gerard és el clar, de tècnic fet. de FACOC. No li demaneu feina... Bueno, I és tècnic de la Mariona, o sigui... Mira, just ho dèiem abans de començar. Dic, avui entrevistem a la persona que te sustenta, Gerard. Perquè amb la de bolos que fa de boja, dic, ja li pots estar dient que faci alguna altra cosa perquè el teu sou depèn de la Mariona. Perquè si és per nosaltres anar-hi anant, nosaltres li donem per xutxes i pipes. Pobra. Ja, és cert. Però jo confio molt en la Mariona, francament. Amb nosaltres no. També. Well. Nosaltres cal dir que gravem un cop al mes. Jo crec que amb Boja fa més coses. Sí. Una miqueta més. Una miqueta més. Boja ens està deixant sense bolos a totes les altres. no. Quants bolos has fet? Ho tens Mira, comptat? sí. Excel. Arribem a 100 i pico funcions. Clar, bé. és que això, Joel Joan, Sí. m'entens? No, és molt fort. És molt fort perquè ara us escoltava quan començàveu a parlar de l'obra també de Dipòsit Ple, d'escriure la teva pròpia història o d'escriure la teva pròpia necessitat. I jo no sé qui li deia, però és que ho dic sempre perquè és veritat. Jo quan vaig estrenar aquesta obra no tenia aquesta perspectiva. O sigui, no... Era una necessitat molt, molt, molt forta meva de parlar de tabús, justament, no?
I ara, bueno, i jo quan vaig començar a veure tota la reacció del públic dels programes, bueno, que em van començar a programar llocs, va ser com, ostres, no? Que ara sobte, ara si escric un altre espectacle tinc molta por, saps? Perquè Hi ha la pressió. Hi ha la pressió perquè jo quan vaig escriure Boja no tenia cap tipus d'expectativa. La meva expectativa eren 2 funcions al Teatre Eòlia, que el Teatre Eòlia és casa per mi, i allà és on he treballat i he estudiat, i era tan important explicar la meva història que no esperava res. No esperava tot el que va venir després. Ja, normal. Perquè, bueno, entrem entre cametes, Sí. si vols posar sintonia. Creus que el teatre és una bona eina per trencar tabús? O sigui, en el teu cas, creus que has trencat un tabú amb Boja? A veure, jo crec que la salut mental cada cop es parla més i afortunadament crec que cada cop hi ha moltes persones parlant-ne, no? Vull dir que crec que al final jo formo part d'aquestes persones, que n'hi ha moltíssimes actualment i crec que és molt bo pel món que parlem de salut mental, no? I que li donem una visibilitat i un focus, no? Sí que és cert que jo vaig fer Boja i molta gent que em coneixia des de feia molt de temps no sabia tot el que a mi m'havia passat. No? Gent que m'havia conegut al col·le o fins i tot a la universitat, ara recuperaves el meu currículum i al·lucinava i pensaves, espera un moment, que s'ho han estudiat tot aquestes, s'ho han estudiat tot. M'ha encantat. Llavors, per mi sí que ha sigut trencar, alliberar-me. Jo m'he alliberat perquè hi havia moltíssima gent, la majoria de gent no sabia que això m'estava passant. Bé, és el que tu estàs dient, no? Al final, si la gent del teu voltant no sap que tu t'ha estat passant això, és perquè dins de la societat és una mica un tabú parlar-ne o un tabú per tu mateixa de poder-ho explicar, no? I al final has trobat una altra via que és més permissiva, segons com, que és a través de l'art, ja sigui teatre, cinema o novel·les, vull dir, escriptura. Perquè, perdó, pots fer una frase de sinopsi per la gent que no hagi vist Boja? Li deixem fer el Gerard o què? Vinga, va. A més, el Gerard posa la veu aquesta. Posa la veu aquesta. Vinga, Gerard, ara és el moment de demostrar tots els bolos que hem fet de Boja. No et posis nerviós. No, que va. Justament, com que n'hem fet tants, estic en modo rem a vegades en els bolos. Sí, a mi em preguntava, perquè jo dic a quin any neixo, i de sobte em diu, perquè tu, avui dinant, em diu, perquè tu quin dia has nascut? Dic, Gerard, m'ho has vist com unes 60 vegades aproximadament. Gerard. Ja, se'm passa. A veure, com seria un bon d'això? Jo diria com... Com si l'estiguessis promocionant a la ràdio. Un espectacle per reflexionar sobre la salut mental i per estar en contacte amb un mateix. Prou bé. Quina nota li poses, Mariona? Aprovat? Sí, l'aprovem. Allà ras. No, s'ha picat. No, un 7,5. Notable. Me l'està tornant. És que me l'està tornant, aquesta. Home, pensa que això era una bona oportunitat per fer spam de l'obra perquè ara tornarà a estar a la Villarroel. A la Villarroel. Vull dir... Ho havies de fer bé, Gerard. Bueno, sí. És que jo al Gerard, perquè jo sempre que acabem una funció, ara ja no tant, bueno, sempre, però potser menys, depèn del dia. Hi ha una opinió, diguem. Però sempre pregunto, surto, no? I pregunto al meu equip, que són el Gerard i la Cris, o a vegades el Gerard i l'Andrea, que també, l'Andrea Castellanos, que ha codirigit l'obra amb mi, els pregunto, què tal? Què tal, no? Lo típic que preguntem les actrius quan sortim d'escena i sempre diem, perquè aquí m'he equivocat, no sé què. I el Gerard hi va haver un moment que em va començar a posar nota. Però era... Sí. No, espera, però era molt exigent. En plan, tipus, un 8. I era com... Amb cara de ho haguessis pogut fer millor i ho saps. Sí, i era com, Gerard, no, ara m'ho dius. Però és tu la que em preguntaves la nota. Però a més les actrius, bueno, no... No te la preguntava, jo et preguntava què tal, i tu em deies... de 9, més o menys. I un dia li vaig dir, vale, Gerard, lo de les notes ho hem d'eliminar perquè jo m'anava a casa pensant m'ha faltat un punt. Pensa, Gerard, que ha tret 5 matrícules d'honor, que a aquesta noia no li pots dir que treu un 8. Clar, No, hi va haver un moment en el que... Sí, vam dir prou de dir números. Hi va haver un moment que li vaig dir prou, perquè... No, jo crec que perquè jo sempre li preguntava i clar, el pobre ja no sabia què dir-me. I un dia vaig dir-te, jo és que per mi 10 no existeix. I tu, així no s'hi va! Segons la teva lògica. Anava pensant allà què puc fer. Brutal. I tu, per mi el teu no existeix. A mi el treball de recerca de batxillerat no em van posar un 10 perquè van dir que és impossible arribar a la perfecció. I dic, a veure, fills de
Perdó, vull dir... Aquí ficaré un pip. Vale, gràcies. O sigui, estem estudiant, és batxillerat, no és un doctorat, vull dir, Ja. saps? I a més, em permet potser fer alça a la nota, posa'm el 10. És que em va anar això de la meva matrícula de batxillerat, Sí, sí. I després a la classe del costat algú que feia un treball de recerca sobre colorets, Ja. un 10 perquè tenia la maja del col·le. Bueno, és igual. Ja. En fi. Ai, és que... Seguim, Maria, seguim. Tira la següent pregunta perquè aquí no... Com et sents quan trenques... O sigui, vale, t'alliberes, tal, però clar, no t'alliberes davant de... Perquè el Teatre Eòlia és un teatre petit. Entenc que el primer cop hi havia 40, 50... 60, 65, no? 80. Ah, 80 arriba, 80. eh? Tant? Sí. Déu-n'hi-do, l'aforament. Crec que és el llavors, màxim, eh? crec que són 80. Si no recordo malament, 78, 80... Si no recordo malament, ara m'equivocaré. Igualment, són força persones, Sí. però potser has anat a teatres de gira que hi caben 400 persones. Sí. I què? Explicar, o sigui, la teva vida més amb un tema tabú Despullar-te davant de 400 persones. Mm. És alliberador o és... Ai, quins nervis. Ah, no. Jo m'ho passo superbé. Sí, eh? O sigui, perquè jo crec que arriba un punt, és a dir, la primera vegada que jo vaig explicar, jo vaig fer l'obra Boja, jo mai he estat, avui li deia a un col·loqui que hem fet, li deia, mai jo la meva vida, mai, i mira que portava molts anys fent teatre, mai havia estat tan nerviosa en tota la meva vida com el dia que vaig estar a la Boja. O sigui, d'estar preparada, a punt de sortir, l'Andrea Castellanos, dir-me, va, Mariona, ara, i jo dir-li, ni de conya. Marxo No corrents. surto. No la surto. por és que no sé què passarà Clar. un cop ho digui això, no? Estava molt nerviosa, molt. Per això que jo era tan important per mi sortir i explicar això que o sigui, que la meva vida acabava a l'estrena, no sé com dir-te. No, era un èxit era estrenar, no? I després va venir tot l'altre, llavors va ser com, vale, que després hi havia més vida després de l'estrena, no? I és veritat que davant de... Crec que no m'afecta que hi hagi més o menys gent, sí que m'afecta l'espai, és a dir, hi ha espais molt petits i molt, no? Que hem estat... Ja, que te recullen, no? Sí, que és molt bonic, que veus la cara del públic, que és molt xulo, hi ha espais supergrans i tots et donen energies diferents, però crec que a mesura que hem anat fent l'obra realment jo ja la gaudeixo des d'un lloc en què jo no penso en la meva vida mentre l'estic explicant, no? Sí que recordo coses o em poden venir coses, però no... Al final acaba sent com una autoficció, no? Totalment. Perquè és la teva vida, però que l'has portat en mode teatre, hi ha coses que se t'allunyen més i un cop ja ho fas com a... Totalment. O sigui, com que de fet alguna vegada quan hem estat molts mesos sense fer l'obra i l'he tornat a reprendre i hem fet algun assaig, tipus a l'estiu, jo que sé, de juny a juny, juliol i agost, que no hem fet bolos, al setembre fer un assaig i recordo acabar un assaig i dir espera, això era la meva vida. O sigui, em va resultar com supercuriós, que a més estàvem amb l'Andrea fent l'assaig i recordo dir-li m'he oblidat per un moment que era la meva vida, no? Com que hi ha algú que es va com alliberant de tu, com que aquella història ja no és només teva, no? Sinó que l'estàs compartint i que l'has com deixat anar. Que xulo. I molt ben deixar d'anar, perquè com m'ha dit la Maria, has guanyat el Premi Teatre Barcelona, el Premi a millor espectacle per BBVA, que això, senyores i senyors, Déu-n'hi, busqueu, i el Premi Teatre per joves a la Mostra d'Igualada. O sigui, has fet un triplet, tu. Sí. I què tal rebre tot això? Perquè, clar... A tope, Sí, és que és... A vegades m'he com de parar a pensar i dir m'està passant tot això, no? O sigui, com jo vaig fent, i clar, a més anem fent molts bolos, i jo recordo octubre i novembre que hi havia un dia que després portàvem unes setmanes que fèiem com 5 o 6 bolos de la setmana. Uf, Déu-n'hi-do. I jo recordo un dia acabar el bolo i dir-li al Gerard, no puc més, i el Gerard, ja, jo tampoc. Vull dir, com que ja no sabíem... El Gerard queixant-se per tot. Ja... No, pobre, no es queixa mai. Però clar, estàvem realment molt esgotats, no? I quan se't passa aquest esgotament i tens alguns dies de descans, penses, ostres, mires enrere i dius, uau, ara a la Villarroel celebrarem la funció número 100 i de sobte pensava, és que és 100, saps? És com... I ho vas rebent i amb molt d'agraïment, o sigui, no sé, molt d'agraïment per... Jo ho considero un regal que també m'està fent la vida, poder fer això. Puc fer una pregunta? Ui! Ja se'ns posa aquí el Digues, Gerard. digues. Avui s'anima. Pregunta. Perdó, en el moment de quan vas fer la creació, diguem, escriure, assajar, fer la funció per primera vegada, va haver-hi algun clic o algun canvi respecte a tota aquesta història teva personal en el fet d'exposar-ho públicament?
Què vols dir, algun clic? Com Sí. si li va ajudar a fer l'obra, li va Sí. ajudar amb alguna cosa de Jo entenc la que era, temàtica. Clar, com que era de feia molts anys, el que expliques, sé que Sí. eres molt petita, però no sé si el fet de reflexionar-hi, portar-ho a davant de la pensar-hi. gent va afectar-te d'alguna forma a tu, no sé com dir-ho. Mentre escrivia, quan escrivia l'obra, Això segur, en m'imagino algun que... moment sí. Que de fet hi va haver un moment que, bueno, sempre ho explico en els col·loquis, Sí. que jo escrivia i hi va haver un moment que, clar, de sobte vaig com prendre consciència de, vale, m'ha passat tot això, i vaig dir, molt bé, tanco això, ho poso en un ai, ara Ja. soc boomer. Com en un calaix, però vols dir en una carpeta d'aquesta d'escriptori. arxiu. En un drive. Això, en un drive, com en un d'aquests Ah, un disc dur d'aquests. D'aquestes màquines. És que soc molt boomer, Un jo. USB. No, USB, no, un... El disc dur, no es és diu que això soc més superboomer. gros, així, la No, capseta. sí, un disc dur. Ara no em diguessis un disquet d'aquells antics No, abans un disc dur. del Un disc CDS. dur. Un disquete. Un disc dur. Bueno, que a mi m'ha disquete. costat perquè aquestes coses tecnològiques em costen, sembla que, bueno, soc molt boomer. Llavors, ho vaig posar com en un disc dur i vaig dir, d'aquí no torna a sortir. De fet, o sigui, em va remoure tant que vaig dir, fins que em mori. O sigui, jo sóc bastant intensa, sí, soc una persona passional, sí. 2 setmanes després la Mariona, a veure què vaig guardar aquí dins el Sí. disc dur. No, i vaig dir, real, perquè jo, bueno, a vegades sóc èpica, en general, de sobte he vist les coses d'una manera, en general riu molt perquè m'ha vist en moments èpics, de dir, pum, vaig dir, això serà pòstum, jo tindré fills, i quan jo mori, Ho al publicaran, testament, quan no? jo em mori, publicaran això. Finíssim. Però fins que jo no em mori, això no sortirà a la Doncs llum. mira tot el que t'haguessis perdut. 3 mesos més tard, Ràpid. bueno, a veure què vaig escriure... I clar, havia passat molts mesos escrivint, o sigui... I de sobte vaig pensar, amb tota la feina que he fet, ara seria una pena esperar-me que em mori, saps? perquè falta molt d'aquí a que em mori en principi, no? Esperem. No se sap mai, esperem, però... Esperem, sí, sí. Ostres! A mi em va passar que, perdó, però vaig escriure lo de la ruptura els 2 primers mesos, quan ho tenia molt allò candent, i llavors vaig dir, ho vaig deixar allà, i al cap de 8 mesos em van donar una residència dramatúrgica i vaig dir, espera. Sí. Vaig anar-ho a llegir, del pal, ho recordava tant de, això no ho explicaré a ningú, i llavors vaig llegir i vaig dir, no està mal, No està mal. I a partir Totalment. d'aquí em vaig relaxar. Totalment. Com que deixar reposar les coses... De sobte ho vaig veure com amb més perspectiva. I responent la pregunta, perquè m'he anat una mica... Però és molt interessant perquè estàs parlant com del procés que ja és part d'això que et preguntava. Vull dir, has tingut un Sí. moment d'autovergonya o de dir, ui, això no, de cap forma, No. tornar a aproximar-s'hi, allò reposat, és com tot un... Clar, I no era tan vergonya, era més por. Vale. De sobte era com, ostres, estic recordant moltes coses que no sé ara si jo vull recordar, Ja. saps? És I a com... més posar-t'hi, perquè en el Sí, moment és que com- tu decideixes sí. actuar-ho, és Tornar-ho a viure. Que no, el moment en què vaig deixar-ho reposar de l'escriptura, o sigui, quan vaig començar-ho a assajar, ja no em passava. O sigui, llavors ja estava com, vull dir, en pau amb el material, diguéssim, amb el que estava explicant. Sí que és veritat que tenia por de què pensaran, què diran, el títol es diu Boja, no? O sigui, sí que a vegades de sobte penso, ostres, com em veuen, no? Si em veuen... Bueno, evidentment et fas preguntes, no? Però després també penses en totes les persones que afortunadament han vingut i que em sento molt agraïda, doncs, que m'han esperat després, que m'han explicat coses, que m'han escrit, que han repetit l'obra i que m'han explicat, doncs, em prenc això, em prenc l'altre, m'ha passat això... I llavors penso, vale, no, Mariona, És que hi ha molta gent que que ho val la viu pena. i hi ha això és molta un gent que li referent al passa, final. no? Però és veritat que a moments tinc por, sí, a moments fa por, perquè dius, ai, sí, he fet bé, fins i tot en algun moment he fet bé explicant això, ara ja ho saben, no? Bueno, de sobte hi ha alguna com que sí que m'ho plantejo, però crec que Boja m'ha canviat la vida, realment, en molts aspectes. A mi personalment perquè m'ha alliberat, perquè de sobte explica aquesta història, veure que en lloc de judici rebia comprensió i empatia, era com, hi va haver una ferida, no?, meva, que es va curar, que s'ha curat amb aquesta comprensió, aquest judici, amb aquesta comprensió, aquesta empatia, tot i que jo no buscava, és a dir, jo en realitat buscava explicar només la història i volia que el públic se sentís identificat, no buscava, o sigui, per mi la teràpia, jo sempre ho dic, la teràpia jo l'he fet a teràpia, no? Sempre, vull dir, el teatre per mi puc sortir a l'escenari perquè estic bé i perquè m'ho passo bé. No vull sortir a l'escenari i passar-ho malament, no. Home, és que a més, amb 100 bolos quasi que faràs, si tu haguessis de passar malament, no ho recomanaria a ningú. I a més que tu fas molts bolos, ara ho estaves dient, que la gent et comparteix coses, sobretot amb bolos escolars et passa que amb jovent et ve i t'explica... És veritat. Sí.
És que té alguna cosa màgica al teatre que fa que... O sigui, que potser a classe de vegades no ho treballen bé, però de vegades sí, hi ha una bona docent que ho treballa, no sé què, però no surt. I et veuen a tu exposar-ho i tal, i és com... És que a mi també em passa, no? I se deixen de 100%. sentir com estranys ells mateixos i... També perquè al final no és que ho estigues explicant a algú com un secret i aquí sí que hi poden haver-hi judicis, que es parli, que no sé què, no, tu fas, pam, sobre la taula, tothom ho sap, vosaltres ho sabeu, jo sé que ho sabeu, tothom ho sap, amb la qual és una lliberció per tu, però també per la resta de la gent, no és una normalització de coses que existeixen, que són latents, i que hi ha molta gent que hi passa. No? Jo ara recordava, ara que has dit això, recordava un bolo especial, que segur que el Gerard també el recorda, d'Argentona, vam anar a Argentona, que de fet a més era el poble dels meus avis, i per mi va ser com, per mi un dels bolos, n'hem fet moltes d'escolars, i ara ho parlàvem abans de començar a gravar, que cadascuna és diferent, no? I són sempre molt emocionants i al mateix temps també impliquen molta concentració perquè has de mantenir els adolescents o les adolescents molt connectades amb tu i que l'atenció no se'n vagi, etc. Però jo recordo a Argentona adolescents de sobte aixecant... Normalment et fan preguntes, et pregunten tipus si algú té pensaments o si algú té un atac t'ho pregunten com en tercera persona, com per no exposar-se, no? Però fan moltes preguntes normalment. Però és veritat que a Argentona no només van fer preguntes, sinó que de sobte van aixecar el braç i van començar a explicar, bueno, una noia, però davant de... Hosti, hi havia 250 adolescents, i una noia amb el micro, jo he estat ingressada, m'ha passat això, tal... Clar, pell de gallina. I una altra, jo a vegades tinc atacs d'ansietat, però des d'un lloc... I clar, la Cristina, la productora que estava a platea, perquè jo no ho vaig veure, veia com les professores anaven apuntant, perquè clar, de sobte van començar a sortir coses que no se sabien. I va ser un bolo de pell de gallina, o sigui... Se m'està posant la pell de gallina a mi ara. Va ser superemocionant, perquè va ser com... Ostres, adolescents agafant el micro i sense por dient, em passa això. I tinc un atac d'ansietat i m'he sentit així i m'he sentit sola, no? Recordo una que dient, em sentia sola, em sentia diferent. Buah! Jo recordo sortir molt remoguda positivament del col·loqui i pensar, buah, ojalà els hi hagi servit d'alguna cosa, no? Segur que sí, i és algo seguríssim, preciós. sí. Això. És que és com val la pena, no? Sí, jo sempre els hi dic, o sigui, jo sempre que fem col·loquis, sempre amb els adolescents sempre fem col·loquis, i jo sempre els hi dic, jo no sóc especialista, no sóc psicòloga, no sóc psiquiatra, però jo el que intento sempre és dir-los demaneu ajuda, sempre. O sigui, demaneu ajuda, perquè de sobte... I llavors de sobte quan s'acaba el col·loqui, normalment sempre em quedo allà 5 minuts i llavors s'apropien i et fan les preguntes més delicades, no? De si tinc pensaments de mort, a qui li he d'explicar, com ho he de fer, no? I clar, de sobte et sents amb la responsabilitat i jo sempre els dic, parla-ho amb els teus pares, amb una profe, amb una amiga, però és important que això no t'ho guardis. No t'ho quedis, no? No? I de sobte també és molt delicat i és molt bonic també que puguin expressar això, no? I a mi m'empodera molt perquè em fa sentir, o sigui, hi ha funcions escolars i funcions adults que també alguns m'esperen o els veig molt, molt emocionades, que arribo a casa pensant això ha tingut un sentit, no? Com, ja no per mi. O sigui, jo al principi vaig fer 2 funcions per mi i pel públic, però hi havia una càrrega molt forta en mi. Jo ara ho he deixat anar, però quan arribo a casa i m'adono que hi ha gent que ha pogut explicar com se sentia, dic, vale, fer teatre té sentit per mi ara, no? Totalment. I a més jo crec que això té una màgia de teatre que no ho té llegir-te, per exemple, un llibre sobre salut mental tu sol a casa teva. Bueno, o mirar una art sèrie viva. tu sol. O sigui, que estigui present en directe explicant-te tu fa aquesta catarsi, no sé com dir-ho, que és única. I aquests col·loquis que feu també en postfunció d'adolescents, que al final és trencar aquesta quarta paret i fer-ho més real. Sí. Sento trencar el rotllo, però Irene, ho sentim molt, sé que t'està encantant l'episodi i que ens perdonaràs. Anem als jocs, els farem ràpid. Let's go. Vale. El primer joc es diu Per amor a l'art. Jo et dono 3 opcions i tu m'has de dir quina acceptaries per amor a l'art, quina acceptaries pagant tu i quina no acceptaries ni que et paguessin. Vale. Val? Les opcions són, primera, fer un reality de la teva vida, qual Mariona al desnudo.
Càmeres de casa i tal, no? En plan... Sí, pel carrer, com la teva Reality. vida. Bé. Reality no de 4 episodis com fan algunes influencers, no, d'aquestes com les Kardashians, que no sé quants episodis tenen, però semblen tropecientos. Poja live, no? Exacte. Una mica live, sí. Una mica live, una mica Gran Hermano, Vale. Mariana al desnudo. 2. Fer l'espectacle... Dic Mariana al desnudo perquè és Dulceida al desnudo, no perquè Vale, sigui vale. desnuda de És veritat. 2. Fer l'espectacle boja davant del pitjor públic, aka totes aquelles persones que en algun moment t'han desestabilitzat. Vale. Totes allà, en un espai d'aquest petit en què els hi veus la mirada i en què estan allà. Gisela, frena ja, Jo jugo amb el que em donen. A més, ho va explicant com està aquí a primera fila, mirant-te, jutjant-te. Perquè els últims episodis han sigut massa fàcils i he de remuntar. Ara et vols venjar, vinga. I el tercer, que el teu diari personal es publiqués qual llibre sense que poguessis modificar-ne ni una coma. Tachan! A veure, el que tinc més complicat. clar, i potser sorprendrà, però el que tinc més clar és que no faria ni pagant ni res al reality. O sigui que és veritat que jo he fet una obra d'autoficció. He de justificar o no cal? Com tu vulguis. Vale, no cal. Si vol, ara t'havies Ara ja Ara de no cop cal. ens Ara deixen ja... aquí, Jo he fet una obra expliques. d'autoficció, però jo he decidit quines parts d'aquesta història explico, com les explico, Clar. de quina manera, però a mi m'agrada exposar-me... O sigui, jo de fet sóc bastant reservada a la meva vida. Això ho tinc claríssim. Per això l'he posat. És que, vaja, ni Ni pagant cobrant. ni cobrant. Val. I els altres eren davant de persones... Del pitjor públic del món, o o el teu Publicació diari del teu personal diari. o el teu grup de WhatsApp amb tu mateixa, com allà on tu escrius les teves coses privades, que es publiqués com un llibre sense poder modificar res. Una l'has de fer per amor a l'art i l'altra pagant-ho. Vull dir, tampoc cal que tu pensis molt. Mira, la de la gent que m'ha desestabilitzat la faria pagant jo. Com ara torneu a veure l'obra. Com empoderada. Sí, perquè per mi hi hauria alguna com de... Jo penso que a vegades hi ha gent que et desestabilitza perquè potser no entén què t'està passant. I per mi, de sobte, tenir totes aquestes persones aquí davant i poder-los explicar la meva història i que la poguessin entendre, crec que pot ser una manera que deixin de desestabilitzar-me. Per tant, la faria pagant jo. A veure, bueno, hipotèticament. L'espai, pagar l'espai per poder... Hipotèticament. I l'altre... Per amor a l'art, publicaries el teu diari. Publicaria el meu diari per amor a l'art i per amor a la vida, compartint tota la meva humanitat. Un cop pòstum, no? Com un llibre pòstum. Pòstum, podria ser pòstum, no? No ho havia Mira. dit, sí o sí? Sí, Pòstum, podria ser. Això és 100%. molt d'artista romàntica, que després publiquen Sí. al diari. Molt bé, doncs mira, el següent joc, com que tenim poc temps, l'explico, però tu vés agafant carta. Ara agafaràs una carta, la miraràs bé i tiraràs el dau. I depèn del número que et surti, et diré què has de fer amb aquesta carta. Ensenya'ns-la a nosaltres i a la càmera. Ah, us l'he d'ensenyar? Sí. No és com el joc de Dixit. No és Dixit, no. Vale. A veure. Oh, Vale, ensenya a la càmera. és bonica. És una mica Halloween. Doncs ara pots agafar el dau Vale. i tirar un dau i dependrà si treus un número parell, un senar o un 6. Hi ha 3 coses diferents. Ara te les explicaré, depèn del número que surti. Oi. Què ha sortit? El veus? Ara tothom veurà el meu cul. Un 5. Un 5, vale. Això és un número senar. Per tant, a partir d'aquesta carta que t'ha sortit, has de fer un espai sonor o una banda sonora. Què? Un espai sonor a partir d'aquesta carta. Sí. Ai, que divert. Vale. De sobte m'ha encantat. Semblava que primer diries no. Gira-la una mica perquè la Vale. vegin de Un càmera. espai sonor, eh? O banda sonora. O sigui, pot ser sons, o pot ser música, o pot ser barreja pot de les ser dues cantat coses. i pot ser... Exacte. El que tu vulguis. Sí, eh? Sí. Vinga. Vale. Quina emoció. Vale. Mira-la, Que la mira-la miro per bé. inspirar-te. De cop un silenci en el podcast. No pot ser un silenci la banda sonora. Vale. Anava a dir, no sé si farà tota la pel·lícula, la banda sonora de tota la pel·lícula. M'encanta! Una cosa, pot ser que sigui
la que ha jugat més a fons Sí. de Sí. tota la tercera temporada. I sense por. Estàs contractada, Mariona. Però és que també m'he demanat el meu. El teu empleat et contracta. Molt Per molt fer bé. espais sonors per la Gisela. Molt bé. Aquí. Et tindrem aquí al costat Molt del bé, Gerard en tots els molt bé. podcasts de la següent temporada perquè vagis fent tot això que va demanant la Gisela de melodies. Perquè el Gerard no m'ho vagis fa. posant. O sigui, jo li demano coses sonores i no me les fa. Un dia li vaig portar una campaneta. Bueno, moltíssimes gràcies, Mariona. Ens quedaríem tota la tarda parlant amb tu, però hem d'acabar. Recordeu, segurament moltes de les oients ja heu vist Boja, però teniu, si encara no heu pogut anar-la a veure, teniu una altra oportunitat. A la Villarroel, del 10 de febrer al l'1 de març. O sigui, el 10 ja és passat perquè això es publica el 17. Bueno, encara teniu temps fins l'1 de març. Penseu que els horaris són xulíssims perquè dilluns i dimarts sí que és al vespre, però el dissabte i el diumenge és al matí, que és una molt bona hora d'anar a teatre. Potser se us fa raro, però de veritat que jo ho he fet és genial, eh? Després vas a dinar, quan surts del teatre amb els col·legues, tens la tarda ja lliure, ja ho has fet tot. És fantàstic anar al teatre al dematí. Sí que mola, sí. Sí. Així que ja està, no us la perdeu. Ens hem d'acomiadar. Perdoneu, el pròxim episodi més i millor. Fins llavors, Ens veiem a Platea! Adéu!